Molt bé, Albert, agrair-te moltíssim que estiguis aquí. Moltes de vosaltres ja el coneixeu. L'Albert és investigador a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, és doctor en Criminologia i llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració i, a més, és professor a la Universitat Pompeu Fabra. Li hem demanat avui que ens faci una introducció sobre què és el sensellarisme, sobre els problemes estructurals, les causes estructurals, sobretot per aquelles persones que no estem encara gaire formades en aquest àmbit. I després, doncs, evidentment, que també fessis aquest link, no? Que li donessis aquesta volta amb la cultura des del teu punt de vista. Agrair-te moltíssim. Vols que et digui una mica de temps o vas bé? Vas bé. Jo crec que ho ajustarem. Doncs fantàstic. Si és més breu, millor. No cal, que ja ens ha caigut el Manuel. No cal. Anem bé de temps. Vale. Però una vegada que anem bé de temps, gaudim. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, moltes gràcies per la invitació, Clàudia. I vaja, també deia que ens sobrarà temps perquè, de fet, no crec que aporti res més que la taula anterior. És a dir, si voleu, li podem posar dades, xifres, podem fer reflexions i donar-li mil voltes a les coses, però vaja, crec que ha quedat molt clar, no? Ha quedat molt clara la necessitat de trencar amb la idea de que les persones que estan al carrer són com una espècie a part que tenen unes necessitats diferents, no? Llavors, si em permeteu, jo ara feia la broma amb gent que em coneix de fa temps que tinc PowerPoint, però té trampa, perquè en realitat només us ensenyaré alguna foto. Se m'escolta baixet. A veure, més a prop dels micròfons, així. Sí? Val. Doncs anem a veure. Ja que jo estic més habituat a auditoris formats per persones del món de la intervenció social o per estudiants o, bueno, en fi, o grups de gent implicada en els seus barris que té ganes d'entendre millor aquest tema, i vaig pensar, si hem de parlar de cultura, començarem parlant d'instal·lacions artístiques, no? O d'intervencions artístiques. Això que teniu aquí és un carret i està exposat, ara mateix no sé on està perquè ha donat moltes voltes, però és un carret dissenyat per un dissenyador artista plàstic polonès que es diu Krzysztof Bodzko. Això ho va dissenyar als anys 80, finals dels 80. Ell va migrar de Polònia als Estats Units i arriba a la ciutat de Nova York. I arriba d'un lloc suposadament pobre, o d'aquesta pobresa comunista que retrataven els mitjans de comunicació i la producció cultural nord-americana en aquella època, a la ciutat de la riquesa i les oportunitats, i el que veu és que hi ha moltíssima gent dormint al carrer. Unes xifres en aquell moment desorbitades, però alerta, que en aquell moment les xifres eren desorbitades, però comparat amb el que hi ha ara, semblaven una broma. Llavors, quan veu el que hi ha al carrer, diu, anem a generar solucions des de l'art i des del disseny. I proposa que per fer més fàcil la vida a les persones que dormen al carrer, dissenyarà un carret amb el que es poden cobrir totes les necessitats vitals, no? Aquí dins s'hi pot dormir, estàs protegit, estàs protegida. Això que aquesta punta es baixa i és una pica per rentar-se, per rentar els plats. Què més hi havia? Hi ha la part d'emmagatzematge de les coses personals. I a més estan ben pensades les rodes perquè veia que la gent anava amb carrets d'aquests de supermercat que s'encallaven amb tot, doncs fem unes rodes més grans, no? Llavors, aquesta proposta es va replicar. Van haver, crec que, més d'una vintena d'aquests carrets rondant per Nova York i una altra vintena per Filadèlfia. Aquí el podeu veure desplegat, no? Es tracta de buscar un racó, col·locar això, obrir-lo i dormir dins, i així estàs protegit per possibles agressions, no? De fet, solucions d'aquest tipus que venen del món del disseny o que venen del món de l'arquitectura o que venen de gent que té idees amb molt bona voluntat, n'hi ha moltes, perquè des d'aquesta intervenció n'hem vist moltes més. Si voleu us n'ensenyo alguna més. Ah, bueno, això és el homeless vehicle funcionant per dormir, val? Però vaja, a una fira bastant recent de solucions habitacionals o solucions contra l'exclusió residencial es presentava aquest tipus de carret perquè el posin entitats i administracions públiques en racons de la seva trama urbana perquè la gent hi pugui dormir. O aquest, que ve a ser una mica una còpia del nostre col·lega polonès.
Al final és una tenda de campanya ràpidament desplegable. O aquesta mena de cúpules. De fet, fa el 2019 o el 2018 va haver una ciutat alemana que va instal·lar una mena d'iglús per resguardar-se del fred. I els va instal·lar de l'erari municipal, no? Perquè la gent pogués dormir. Llavors, hi ha solucions, com veieu, al sensellarisme més cru de carrer que passen bàsicament per no entendre que les necessitats de la persona que dorm al carrer són les mateixes que la resta de la població. Perquè al final, no sé, jo us convido a que passeu una nit en qualsevol d'aquests artilugis. I l'altra pregunta que em faig és quina diferència hi ha entre tots aquests invents i això? Los Angeles 2023. Per què aquestes tendes de campanya no ens semblen bé i alguna cosa que s'inventa un arquitecte o un dissenyador sí que ens sembla bé? I quina diferència hi ha entre el carret, que és una intervenció artística, o aquell iglú tan, tan bonic, amb les solucions que han trobat persones que estan aquí al voltant, que estan dormint a les tendes de campanya, que han aconseguit? No hi ha cap diferència. Possiblement hi ha una diferència estètica. I la segona diferència més potent en aquest sentit és que algú ha decidit que allò era una solució, mentre que això no ho ha decidit ningú. Això ha sorgit espontàniament de la misèria urbana. Ja ha sortit espontàniament de totes les causes estructurals d'aquesta misèria. I quan la veiem, ens molesta, perquè o ens genera rebuig o ens commou, però per una raó o per una altra ens molesta i ho hem de solucionar. Perquè entre un sac de dormir i el trasto del bodizco, el que hi ha són molts prejudicis. És pensar que li estem salvant la vida a algú només per aixecar-lo una mica del terra i posar-hi una carcassa de metall. No sé, que li expliquin a alguna de les persones assassinades al carrer si la carcassa de metall l'hagués protegit massa, sobretot quan s'utilitzen, per exemple, líquids inflamables, no? Llavors, per fer una mica de com es diu en castellà o en català, de disclaimer del senyor Bodizco, que sapigueu que tota aquella intervenció era una intervenció artística provocadora. Les que venien a continuació, no. Totes les brillants idees de ments pensants, no. Aquella era una intervenció provocadora. Perquè al final, a tot arreu on veieu exposat aquell artilugi, el que veureu és tota una explicació de senyors, senyores, jo vaig arribar de Polònia pensant que venia al món ric i el que em vaig trobar era molta misèria. I quan em vaig informar em van dir que les retallades salvatges de les polítiques socials per part de l'administració Reagan havien provocat allò. I actualment som hereus, hereves d'aquelles retallades salvatges de les polítiques socials que van començar als anys 80. I d'una sèrie de polítiques estructurals que ens obliguen a estar constantment reaccionant a l'increment de la pobresa, no? Si em permeteu, és que penso que la imatge és massa estigmatitzadora com per mantenir-la aquí, perquè, de fet, la major part de les persones sense llar d'aquesta ciutat i de les ciutats occidentals no les veiem, no sabem on són, no estan al carrer. De fet, l'increment més espectacular no és l'increment que ens trobem amb els recomptes, amb les xifres, amb les dades dels equips que surten al carrer a atendre la gent i a comptar-la. Aquest increment ens ha portat, des del 2008 fins al 2023, hem passat de 650 persones en una nit qualsevol dormint als carrers de Barcelona a les actuals 1.100. És escandalós, eh? Qualsevol vida al carrer és escandalosa. Però és que les persones que estan ateses en recursos i serveis de la xarxa d'atenció a persones sense llar, recursos municipals, de les entitats, persones que passen la nit en equipaments col·lectius, en programes de pisos, en centres d'emergències, si les contem totes, aquí hem passat de 1.200 places disponibles en aquesta ciutat l'any 2008, que va ser el primer cop que les vam comptar totes juntes en una sola nit, a les actuals 2.800. Per tant, No és que hàgim crescut de 600 i escaig a 1.000. És que hem crescut de menys de 2.000 a 4.000. Perquè tota aquesta gent, la major part d'aquestes persones, continuen sent persones sense llar. Algunes no, quan es proveeix una solució definitiva, quan la gent està a casa seva i sap que d'ella no la fotran fora. I a més no és un programa que tingui una temporalitat definida, no li estàs dient, és que a partir del dia espavila't. Quan tenim aquestes solucions definitives, no. Llavors ja podem considerar que ens podem treure l'etiqueta. Si és que és un tema que podríem parlar, si és que l'etiqueta ens l'arribem a treure en algun moment, no?
Però mentre algú està vivint en un centre col·lectiu, en un programa temporal, continua sent una persona sense llar, perquè encara no ha trobat una llar, un lloc per dir és aquesta és casa meva, aquí m'hi quedo, si jo vull. Per tant, són persones que hem de continuar comptabilitzant, però no són les úniques. És que hi ha moltes que no les tenim comptabilitzades i per molt que s'emperrin alguns i algunes en diuen és que hauríem de saber la xifra des de la perspectiva de la recerca. Ja us dic ara que no imagino una metodologia que em permeti o que ens permeti saber quantes persones estan sense llar, movent-se d'una banda a l'altra, buscant allotjaments de fortuna, anant de casa d'un amic a casa d'un altre, a casa d'un conegut, a casa de qui no és tan amic o de qui està exercint una relació de poder en la qual s'abusa d'aquest poder. Doncs totes aquestes persones que estan en mobilitat constant i que estan intentant sobreviure també són persones sense llar. I les que ocupen naus industrials, com aquella que es va incendiar a Badalona fa un temps, o locals comercials, com el de la plaça Tetuán, on va morir una família de quatre persones, també són persones sense llar. Llavors, estem davant d'unes xifres molt més desorbitades del que estaríem plantejant-nos si ens fixem únicament en el carrer. Perquè el problema és el mateix que viuen bona part dels i les joves o algunes persones que potser ja tenim una mica més d'edat que no tenim els recursos suficients o que ens costa aconseguir els recursos suficients per continuar vivint en el centre d'una ciutat. I hi ha una diàspora i una dispersió. El que passa que el que per alguns suposa doncs, buscar una sortida anant-se'n a viure fora del barri on ha viscut sempre, pot ser dur, però no té res a veure amb acabar dormint al carrer. Però és el mateix problema. I davant el mateix problema, probablement les solucions van pel mateix... o han de seguir el mateix camí. Les solucions no són aquestes. I entenc perfectament que la bona voluntat porta de vegades a això, a intentar cobrir el que hem anomenat les necessitats bàsiques, no? I sobre les necessitats bàsiques en faré una reflexió en uns minuts. Llavors, quines són les causes d'aquest increment? Per què... Amb la recuperació econòmica, amb la suposada recuperació econòmica que vivim a partir de l'any 2013, sabeu, el 2008, crisi de les hipoteques, a partir del 2013, macroindicadors econòmics a l'alça, no? Sembla que hi ha una mena de recuperació que molts i moltes no acabem de notar, no?, en la nostra vida quotidiana, però diuen que anem millor, no? I des de llavors, els indicadors macroeconòmics milloren fins la crisi de la Covid. Aquesta millora ha significat que recuperin els beneficis de les grans empreses, que augmentin els preus de l'habitatge, que augmentin els preus dels lloguers, per tant, hi ha gent que s'està embutxacant més calés, és indiscutible que viuen millor, però resulta que en paral·lel van augmentant les persones sense llar i va augmentant l'exclusió residencial. I si voleu un altre indicador, fixem-nos en què ha passat amb els desnonaments. La crisi del 2008 suposa una explosió de desnonaments, la societat molt preocupada per la problemàtica dels desnonaments. Però és que els desnonaments no s'han aturat. Ni tan sols amb la moratòria per la Covid s'han aturat els desnonaments. I ara tornem a estar en unes xifres bastant elevades. Només que hem substituït la tipologia de desnonaments. En lloc de desnonar la gent perquè no pot pagar la hipoteca, que a totes aquestes famílies ja se les va desnonar en un moment donat, ara s'està desnonant la gent que no pot pagar el lloguer. I a més hi ha molta gent que està havent de deixar els seus habitatges de lloguer i no és un desnonament perquè no esperen a que els facin fora, marxen i passen de viure en un habitatge a viure en una habitació, que és el que es poden pagar. I que cada cop és més difícil perquè els preus de les habitacions a les grans ciutats estan pujant d'una manera escandalosa. Cosa que dificulta molt que les persones a les que s'atén els serveis adreçats per persones sense llar puguin trobar una sortida a la seva situació. Perquè, clar, si s'acompanya una persona, se li diu «Ei, tu estalvia per després, quan ja tinguis una font d'ingressos, et llogues una habitació i tal». Et llogues una habitació, funcionaria quan les habitacions valien 200 i pico euros. Però ara amb què les paguen? Vull dir, actualment, una de les explicacions de les llistes d'espera que es comentava a la taula anterior és aquesta, que la mitjana de temps que les persones estan ateses per serveis, per entitats, allotjades en serveis, s'allarga indefinidament. Perquè, clar, els professionals, diuen i què voleu que fem? Que obrim la porta i diguem, bueno, s'ha acabat, apa, adéu, al carrer de nou per tornar a començar. Per tant, tenim un problema d'habitatge. I ara sembla com més fàcil de digerir això de que tenim un problema d'habitatge, no? Cada cop que dic que el problema del sensellarisme és un problema d'habitatge, ara tothom diu que sí.
Perquè com que tots i totes d'alguna manera vivim el problema de l'habitatge, alguns, algunes perquè paguem més, d'altres perquè han de triar entre mantenir un pis a 2 hores de Barcelona o compartir pis a la ciutat, no? O a prop de la feina. Altres persones ho senten, ho noten perquè tenen coneguts, conegudes que han patit un desnonament. O sigui, ho veiem, ho tenim a l'ordre del dia. És un tema que afecta a la societat majoritària. Però és que fa 20 anys dir que el sensellarisme era un problema d'habitatge era, bueno, veies cares d'escepticisme. Perquè s'entenia que el sensellarisme no era un problema d'habitatge, era un problema, o sigui, jo si em quedo sense habitatge ja veuré, ja m'apanyaré. Jo si em quedo sense ingressos ja m'apanyaré. Aquesta persona que s'ha quedat al carrer s'ha quedat per alguna cosa deu haver fet. Alguna cosa no rutlla amb ella. El problema és individual, perquè la societat no té un problema generalitzat d'habitatge. Per tant, el problema deu ser individual. Actualment ens és més fàcil entendre que és un problema estructural, o que és un problema social. Llavors, si fa 20 anys vam dir això és un problema d'habitatge i va començar a calar, potser no fa 20 anys, fa 15, 12 anys, vam començar a dir això és un problema d'habitatge, va començar a calar, actualment el que tenim és un enorme problema d'habitatge i d'acollida migratòria. Després també ho podem comentar, si voleu. Perquè resulta que a la ciutat de Barcelona el 70% de les persones que dormen al carrer són de nacionalitat estrangera. I el 65% de les persones que s'atenen a les entitats socials o que atenen als serveis municipals també són estrangeres, de nacionalitat estrangera. On hi ha un pes molt, molt gran de les persones extracomunitàries, sobretot als serveis, i un pes bastant gran de les persones comunitàries fora dels serveis a carrer. Per tant, no és només un tema d'irregularitat, també és un tema de vulnerabilitats i xarxes. És a dir, la irregularitat el que fa, està en situació d'irregularitat administrativa, el que fa és que sigui molt difícil recuperar-te. Però el que fa que sigui més fàcil caure, en realitat és que quan perds la teva font d'ingressos, quan perds el lloc on està, si a sobre estàs sol, i de fet una de les grans explicacions del sensellarisme, adéu Rafa, del sensellarisme i l'exclusió social és la soledat, el trencament de les xarxes. Quan fa uns anys intentàvem explicar el sensellarisme quan el volum de persones estrangeres era més baix i tal, sobretot ens centràvem en això, no? Per atzars de la vida hi ha persones que tenen una xarxa més petiteta, tenen una família més petita, han trencat amb la seva família per mil històries, per mil factors, i quan venen maldades són més vulnerables o són més fràgils. Amb les persones estrangeres la ruptura de xarxes ve de sèrie, en molts casos, no sempre. La major part de les persones estrangeres que corren per aquesta ciutat no necessitaran a les entitats socials ni als serveis socials en la vida. Però del volum gran de persones de nacionalitat estrangera que conviuen amb nosaltres, en aquesta ciutat estaríem rondant el 30% de la població. D'aquest volum hi ha una part important que és més vulnerable pel fet de no tenir unes xarxes de relació properes. I quan t'has quedat sense res no és el mateix acudir a un amic que al teu germà o germana. No és el mateix anar a casa dels pares que a casa d'un conegut o algun amic que vaig fer a la universitat o que vaig fer a batxillerat. És molt diferent. La capacitat de sostenir aquest tipus de relació, de suport, d'allotjament dintre del propi habitatge és molt diferent. Per tant, fallem amb l'acollida migratòria i no fallem perquè aboquem serveis a les persones estrangeres, fallem perquè la vulnerabilitat és molt gran i, a més, no hi ha ajudes per a estrangers com alguna vegada he sentit. Vull dir, el tema és que precisament, com que no hi ha ajudes, com que no hi ha suports, com que no hi ha res, l'únic que queda són les xarxes d'atenció a persones sense llar i les cues perquè et donin menjar. I finalment, hem parlat del problema d'habitatge, del problema d'acollida migratòria, i finalment tenim un problema d'ingressos. Aconseguir uns ingressos estables, vivint en una metròpoli europea, és molt complicat i és molt complicat per tothom. Llavors, aconseguir uns ingressos estables del treball en una descomposició del mercat laboral que ve de lluny, o sigui, que ve dels anys 80, és molt complicat, i sostenir-los quan algú ocupa una posició en el mercat laboral amb poca capacitat de negociació amb les empreses, per dir-ho així, doncs és molt complex. Llavors, és molt habitual que hi hagi persones que tenen ingressos del treball però no es poden permetre un habitatge. És molt habitual. D'aquestes, algunes ni tan sols es poden permetre una habitació. I arribem al punt que fem una enquesta a les persones ateses pels serveis de la xarxa d'atenció a persones sense llar
I el 27% ens diuen que tenen feina i el 14% ens diuen que el mes passat van tenir ingressos del treball. És a dir, que hi ha un 14% que diuen jo tinc ingressos de la feina però no em puc permetre ni una habitació, i hi ha un 27% que t'han dit no, si jo tinc feina però o cobro de manera intermitent o l'acabo de trobar, perquè ara mateix ja tinc una certa estabilitat, acabo de trobar una feina, i habitualment afegeixen i veurem quan dura. Per tant, els ingressos tampoc són una via fàcil. De fet, l'altre dia comentàvem amb les entitats socials d'aquesta ciutat que es dediquen a aquest tema el fet que de vegades el treball és un impediment per recuperar-se del tràngol, del trauma d'haver estat al carrer. Les persones que estan ateses en els serveis el que volen és tenir una feina i tenir ingressos. I de vegades són els propis professionals els que s'hi diuen frena, perquè en la situació en la que estàs ara això et fa més mal que bé. Però això és molt difícil d'entendre per elles i per la resta de la societat, perquè com sabeu, en aquesta societat qui no treballa no té dret a res. La feina és el que ens fa ciutadans o ciutadanes. O com ens presentem quan coneixem a persones noves i quin rotllo els hi fotem sobre la nostra feina. Habitualment no parlem de les nostres inquietuds artístiques i culturals. És, hola, em dic Albert, soc... Jo ho tinc més complicat, però algo sempre se m'acut. Segur que un metge ho té superfàcil, un mestre o una mestra ho té superfàcil. He fet quatre pinzellades de qui dorm al carrer a Barcelona, no? Hem dit que... I de fet parlo de Barcelona perquè és on tenim dades, on les treballem conjuntament amb la xarxa d'atenció a persones sense llar, amb els serveis municipals i tal, però és que Barcelona no és gens peculiar, Som una ciutat molt especial per algunes coses, per aquesta... Barcelona segueix la pauta de totes les grans metròpolis europees. Però a grans trets el que us diria és que això, que tenim una representació molt gran de persones estrangeres, una minoria de dones dormint al carrer, és a dir, del conjunt de persones que dormen al carrer, aproximadament les dones són un 10%. Ho he comentat abans i crec que ha quedat claríssim, que les dones sense llar... No és que ens hàgim de preguntar si per què hi ha menys dones sense llar, que és el que em pregunten habitualment, sinó on estan, no? On s'han ficat, on s'han amagat. I no és que estiguin amagades perquè no les comptin i tal, no, és que estan vivint l'exclusió de l'habitatge d'altres maneres que també són duríssimes, no? I després, quan et demanen, però quin és el perfil, no? Jo crec que ja hauríem d'anar cremant aquesta etapa. Perfil no n'hi ha. El que n'hi ha és un munt de gent que té en comú que no pot accedir ni sostenir un habitatge. I que arrel de no poder accedir i sostenir un habitatge va acumulant una sèrie de problemes que fa que cada cop sigui més complicat. I d'aquí la següent reflexió, la reflexió sobre les necessitats, no? Llavors, què necessiten les persones sense llar? Doncs depèn, perquè com que no hi ha un perfil és molt difícil... O sigui, aquí no estem parlant d'una malaltia que es diagnostica i a la que li trobem un medicament. Perquè si comencem a parlar d'una malaltia fàcil de diagnosticar per la que trobem un medicament, al final acabarem amb solucions com les que us he ensenyat abans. Perquè a sobre el medicament el volem donar a nosaltres. La classe mitja som els metges que volem donar el medicament. Sí, home. I quan la gent s'automedica ens enfadem. No? Quan la gent posa una tenda de campanya ens enfadem. Llavors, no tenim una solució fàcil. No tenim una sola recepta. Perquè cada persona necessitarà una cosa diferent. I d'aquí que en els últims anys una de les grans lluites conceptuals i en matèria d'intervenció i en matèria d'innovació sigui el abandonar el model dels albergs, dels centres residencials col·lectius on la gent va, on la gent dorm en habitacions de lliteres i traslladar-nos cap a altres coses, no? I aquí tothom ha posat en marxa la seva creativitat. I a la taula anterior deien, bueno, és que ara sembla que hi ha més consciència del tema, que hi ha molta gent treballant-hi. Efectivament, hi ha molta gent treballant-hi. Abans deia, si hem passat de 1.200 places disponibles a Barcelona a 2.800, és que hi ha molta gent treballant-hi. Jo preferiria que aquesta gent estigués fent una altra cosa. De fet, jo mateix prefereixo investigar en altres temes i prefereixo dedicar-me a d'altres temes. El que passa és que la realitat és la que és, no? Però... De debò, fermament, penso que hauríem de poder-nos dedicar a altres coses. De fet, els serveis socials, els públics, per exemple, s'haurien de dedicar a cuidar a la comunitat, a facilitar processos de relació entre la comunitat, a que la pròpia comunitat suplís carències i això s'ha de fer amb temps i recursos, i ara mateix estan destinant el temps i recursos a posar pedaços a un desastre social que ve precisament per això, per l'absència de polítiques socials adreçades a que tothom tingui llar, no?
Un apunt abans d'entrar amb el tema de les necessitats. Alguna vegada també he sentit allò de és que no hi ha polítiques d'habitatge en aquest país. Això és totalment fals, eh? Hi ha polítiques d'habitatge. Les polítiques d'habitatge dels últims 40 anys han consistit en posar diners per produir habitatge i després col·locar-lo com a habitatge de protecció oficial perquè el pot pagar, per molt protegit que estigui, i que al cap d'unes quantes dècades pugui liberalitzar-se i entrar al mercat. Les polítiques d'habitatge que necessitaríem la majoria de la població serien polítiques d'habitatge adreçades a mantenir un parc públic gran, potent, per satisfer necessitats socials. Però el parc públic s'ha de gestionar. Ja no és una inversió, és una despesa corrent. Llavors ja se'ns fa la bola molt grossa. I a més per qui? Per una part de la població que de vegades doncs, o no vota o no té dret a vot. En canvi, amb l'habitatge de protecció oficial m'adreço a una classe mitja que sí que vota i que se'l pot permetre. I això és el que s'ha fet. I això és el que s'ha fet en aquest país durant molt de temps. Per tant, no és que no hi hagi polítiques d'habitatge. Hi ha polítiques d'habitatge, però van en la direcció contrària a la que alguns o algunes estem exigint, no? Torno al tema de les necessitats, no? Clar, quan identifiquem el sensellarisme amb un problema extrem d'exclusió de pobresa, amb el dormir al carrer, amb les tendes que tenim aquí fora i tal, i no veiem la pel·lícula sencera, i no veiem els processos d'arribada fins allà, el que podem pensar és que el que la gent necessita bàsicament és menjar i un lloc per resguardar-se del fred, i ja. I aquesta és la necessitat que hem de cobrir. I un cop cobrim aquesta necessitat, la feina ja està feta. I apa, que em posin una medalla. De fet, és una mica la mateixa lògica que amb el tema de l'acollida migratòria a les persones que travessen el Mediterrani, que se les ha de salvar perquè queden a la deriva i moren o se salven en funció de si passa per allà un vaixell que els rescata. No és només treure'ls de l'aigua, que se'ls ha de treure de l'aigua per descomptat, és que un cop arriben als ports europeus s'ha de posar en marxa tota una maquinària de protecció. Doncs amb això passa el mateix. Si necessitem la maquinària de protecció i necessitem impedir que hi hagi més gent que caigui dintre l'aigua, no? Doncs les necessitats no són només les que hem de cobrir de manera immediata. És que al cap de res de refer-te una miqueta, d'entrar en un centre, les necessitats que sorgeixen són molt diferents. Necessitats relacionals, reconnectar amb la família, trobar-te bé on estàs, tenir una bona relació amb la gent amb la que et trobes cada dia, amb la que et saludes cada dia. Tenir un oci. No? Tenir un oci, tenir unes activitats que t'omplin el dia. No sé, em sembla que ens és fàcil d'imaginar, o igual no, però feu la prova. Feu la prova de passar-vos un dia sencer voltant per Barcelona i deixeu el mòbil a casa, per exemple. Deixeu el mòbil i estigueu un dia en un parc. I a veure si al cap, quan acaba el dia, no teniu ganes de veure una sèrie, de connectar-vos al mòbil, de fotre-vos un parell de cerveses o alguna cosa una mica més forta. Les necessitats no són les que nosaltres imaginem. De la mateixa manera que quan intentem cobrir necessitats, pensem en la lògica del menjar i l'allotjament i ens oblidem moltes vegades o ha costat molt, per exemple, que els serveis per persones sense llar tinguessin en compte que la gent té dispositius electrònics que s'han de carregar i per tant hem d'endollar, hem de tenir wifi també. Són necessitats o no són necessitats per descomptat? Oi que per la majoria de gent que està en aquesta sala ho són? I si per algú no és una necessitat portar un dispositiu electrònic i estar connectat, si us plau, després que em vingui a veure i xerrem una estona i que m'ajudi a desconnectar-me. Per a vegades penso que ho necessitem bastant, però d'entrada ho és. Per tant, hem d'entendre que la gent necessita o té aquest component o aquesta necessitat relacional i que aquesta necessitat relacional s'amplia en el moment en què comença a reconstruir la seva vida. I dins d'aquestes necessitats relacionals està la necessitat d'accedir a un oci on els béns culturals tenen un valor molt gran. L'última reflexió sobre la producció cultural que volia fer és la de la generació de discursos. És a dir, ara us comentava que la cultura té un impacte sobre les persones, però també té un impacte sobre les imatges que ens hem generat, sobre què és el sensellarisme i què és la pobresa, en general, en un sentit més ampli. Si sabem el que és, o si creiem saber què és estar en situació de pobresa, o quedar-se sense casa, en la majoria dels casos, perquè ho hem vist a una pel·lícula.
Hi ha alguns que hem tingut més sort en aquest sentit perquè ens ho han explicat. I ens ho han explicat moltes vegades. Clar, ho sabem d'aquella manera, perquè no és el mateix estar al carrer que t'ho hagin explicat, en el meu cas, moltíssimes persones, de moltes maneres diferents, com en el cas d'alguns companys que estan per aquí. Però ens hi apropem una miqueta més i de vegades, quan ja portes molt de temps, t'escandalitza, no?, el fet de que els discursos siguin tan rematadament simples, no?, de que la gent s'emporti una imatge del que és estar sense llar a partir d'uns titulars de premsa que constantment t'estan mostrant aquestes tendes de campanya o la persona que està dormint al carrer sense explicar-te, sense posar-te en context el que hi ha. O que bona part de la producció comunicativa i mediàtica sobre el sensellarisme tingui a veure amb els discursos del rebuig, els discursos de és que em molesta, que només sabem contrarrestar amb el discurs de la compassió. I alerta, perquè és una trampa també, perquè també et col·loca en un altre lloc. És a dir, no, ai, pobres, no et molesta. Això és com quan faig classes al meu alumnat de criminologia i els pregunto sobre la relació entre pobresa i delinqüència i la primera resposta és, bueno, clar, és que si ets pobre necessites delinquir. I dius, pobres. Clar, el discurs de la compassió no ens porta gaire lluny, tampoc, perquè al final el que estem és reproduint un altre cop aquesta posició de paternalisme i de saber què és el que necessita la gent. I la gent ja sap el que necessita i, de fet, jo crec que una persona que ha sobreviscut 13 anys al carrer s'espavila bastant millor que molts de nosaltres. I després li donen un telèfon amb TikTok i no vegis. Per tant, la construcció del discurs s'ha de fer amb les persones que en saben. Expliquem què és, però no expliquem què és dormir al carrer com els reporters de callejeros, no? De posar el micro a algú i dir, però oye, ¿y dónde duermes? ¿Y qué haces? ¿Y de dónde sacas la comida? I no, és, com vas arribar fins aquí? Però què passava abans? Què passava abans? Què es va trencar? Quins problemes vas tenir? Un cop aquí, no sé, què et ve de gust fer ara? Anem a menjar alguna cosa i m'expliques? Si anem a intentar construir una altra imatge a partir de tota la trajectòria, anem a intentar veure les relacions entre altres formes d'infrahabitatge i d'exclusió residencial i el fet d'estar al carrer, perquè jo m'atreviria, no sé, no disposem d'unes dades tan profundes, però amb les enquestes que hem realitzat, les dades d'equips de carrer i tal, jo m'atreviria a dir que de les 1.100 persones que han dormit aquesta nit als carrers de Barcelona, gent que respongui a l'estereotip que ens projecten les pel·lis de Hollywood i altres productes culturals serien menys de 250, menys d'una quarta part. La resta, poden agafar el metro, poden estar al costat nostre en un pas de peatons i en cap moment et planteges que aquesta persona ha dormit al carrer. I la gent manté la seva higiene, manté les seves pautes, les seves rutines, aconsegueix menjar, aconsegueix inclús fa els seus amics, té relació amb gent del veïnat que li dona un cop de mà. La gent se'n va sortint, però clar, aquesta capacitat d'anar-se'n sortint no és infinita. Ara mateix estaríem parlant de que aquestes situacions de cronificació relacionades amb una llarga trajectòria de carrer, amb problemes que es van acumulant, etc etc, afectarien això a 200-250 persones. I amb la resta? La resta què fem? Continuem abocant estereotips. I llavors el que passa quan aboquem estereotips és el que comentava, no sé, algú de la taula anterior, no sé qui ho va dir, el Rafa em sembla que ha dit, és que al final aquí només t'ajuden quan ja estàs. Ja estàs fatal, no? Llavors sí, llavors t'ajuda algú. Hòstia, a ningú se li acut poder donar un cop de mà abans? A ningú se li acut que és millor prevenir que curar, no? Els metges ho tenen clar. Què seria prevenir? Quines mesures podem posar per prevenir? Clar, és complicat prevenir en alguns casos quan estem parlant de persones que acaben d'arribar, no? És complicat prevenir quan aquesta realitat és el fruit de moltes interaccions i, a més, comencen uns jocs i acaben uns altres, no? I per prevenir necessitaríem que les administracions es posessin d'acord, no? És difícil prevenir quan tot ho col·loquem als serveis socials. Els serveis socials, quan ja estan desbordats, ho col·loquen sobre entitats socials i tot en el pla local, no?
tot s'ha d'endreçar en funció de si impacta o no impacta a les ciutats, als pobles, no? I en el cas de les ciutats grans, quan es veu que hi ha gent al carrer, doncs alguna cosa s'ha de fer, no? Però la prevenció suposaria incidir sobre el mercat laboral, la prevenció suposaria incidir sobre el sistema de control migratori. La prevenció seria fer polítiques d'habitatge, però polítiques de les que ens interessen, no de les que s'han fet fins ara. I tota aquesta prevenció està en mans o s'ha de discutir en llocs que no són la premsa local o els plenaris municipals. S'han de discutir al Parlament, al Congrés dels Diputats o al Parlament Europeu. I no veieu el que costa? No us imagineu el que costa situar aquests debats en aquests espais que us estic comentant ara. És complicadíssim. Per què? Perquè els decisors que estan en aquests espais ho veuen tan lluny, ja s'apanyaran a les ciutats. Les ciutats doncs, troben els seus mecanismes per apanyar-se, no? Per intentar posar pedaços. Per tant, la producció d'un discurs mediàtic o d'un discurs a través de productes culturals sobre què és el sensellarisme d'anar una mica més enllà, perquè si ens centrem en el carrer, els estem donant la raó, encara que ho fem des de la compassió, encara que diem, hòstia, pobra gent, s'ha de fer alguna cosa. Home, s'ha de fer alguna cosa, sí, però és que no és pobra gent, és que tenim un problema d'habitatge, no tenim gent sense llar, no tenim persones sense llar, tenim un problema social que es diu sensellarisme que ve de l'exclusió de l'habitatge. Les persones sense llar són... persones afectades per aquest problema i alerta, no de manera definitiva, en alguns moments de la seva vida. Llavors, parlar del problema en lloc de parlar d'això, de la persona com si fos algú especial que té unes característiques concretes, individuals, que la fan diferent a la resta de la població, ens serveix per trobar solucions. De fet, i enllaçant per acabar amb el que comentava el Rafa fa una estona, tendim a entendre que com que el sensellarisme és un problema tan complex i les persones que estan al carrer ho han passat tan malament i acumulen tantes problemàtiques, hem de crear sempre recursos específics per elles, no? Creem centres residencials perquè tinguin on dormir. Bueno, té sentit, perquè el problema és sortir del carrer, però alhora pensem en quina ha de ser la via d'accés a l'habitatge. Però no només això, és que quan han d'anar al metge... Resulta que com que els CAPs, els QAPs, és tan difícil que els atenguin, doncs llavors es munten activitat assistencial com si es tractés d'una realitat diferent a la de la resta de la població. O s'ha de muntar un equip de psiquiatria per persones sense llar perquè, és que clar, els dispositius de salut mental generalistes doncs no agafen a la gent del carrer. Doncs que igual sí, o sigui, sí, segur, s'ha de fer. Però mentrestant s'ha d'exigir que els recursos generalistes siguin prou inclusius com perquè la gent hi pugui entrar. Perquè no són una espècie diferent les persones que estan a la part més visible d'això de l'exclusió residencial, no? Llavors, com a suggeriment també a nivell de generar inclusió a través de la cultura, si hem de pensar en el problema del sensellarisme, no pensem en el problema de les persones sense llar, en agrupar persones sense llar per fer activitats, sinó plantegem-nos com a societat quin és el problema de l'habitatge. I amb un foro per generar algun producte cultural al voltant de l'exclusió de l'habitatge, per descomptat que hi han de ser les persones que ho han viscut en primera persona, persones que igual no ho han viscut però hi estan a prop, i persones que viuen altres formes d'exclusió residencial. Per què? El problema de l'habitatge ens afecta a tots i a totes. Hi ha algunes persones que ho han passat encara que ho han passat pitjor, però ens afecta a tots i a totes. Per tant, igual no cal tant anar cap al recurs específic. Cal ser inclusius i inclusives, no? I fins aquí, si voleu, no sé si he complert amb la part de Moltes gràcies. Voleu fer alguna pregunta? Teniu algun comentari? Moltes gràcies, Albert. Disculpa, primer és el primer. Com anem de temps? Anem bé de temps, tenim uns minuts. Mira, d'avui mateixa et passo el micròfon. Uno mismo este. No sé, crec que està on. Siento hablar siempre yo, perdón. Bueno, fantástico. Bueno, muchísimas gracias también por la charla. También aquí he aprendido muchísimo. De hecho, bueno, solo quería hacer como quizá una pregunta a todas, de alguna forma, porque, bueno, me siento totalmente privilegiada por poder
estar aquí, por tener unas compañeras de trabajo que hemos distribuido el trabajo para que yo pueda estar y transmitírnoslo. Y seguramente ya habrá muchas personas también online. Y bueno, como estamos en un museo de arte contemporáneo, acogidas aquí, me gustaría saber cuánta gente está trabajando ahora aquí en Barcelona desde el arte contemporáneo, o sea, que está presencialmente aquí, porque cuando voy a una charla de Judith Butler me encuentro a muchas personas que conozco y en este momento conozco poquitas y me gustaría conocerlas, las que están aquí y nada, solo una encuesta para saber, creo, cuánto tenemos que trabajar desde el arte contemporáneo. De arte contemporáneo, ¿eh? En Barcelona sí puede ser. No te sirve arte contemporáneo. Arte contemporáneo, okay. Por favor. Sí. Vale, vale. Bueno, o sea, nosotras nos definimos de arte contemporáneo, pero en realidad estamos intentando ponerlo en duda cada vez más. Nos llamamos Plié Collective y trabajamos dirigiendo la Sala de Arjova, que es un espacio de la Generalitat de Cataluña que depende de Cultura, pero que sí que, digamos, cada año sacamos convocatorias para acoger artistas que desarrollen un proyecto específico. Y contamos mucho en este trabajo de acompañamiento, de trabajo en red y, sobre todo, intentamos impulsar, o nos interesa muchísimo, que se impulse un pensamiento crítico en torno a los proyectos artísticos que realizan. Es decir, parte de las convocatorias, en las convocatorias que hacemos, un punto importante que se tiene en cuenta es justamente cuál es la reflexión crítica y, sobre todo, el retorno social que estos proyectos puedan hacer. Entonces, nada, y también trabajamos haciendo visitas en el MACBA, ¿eh? O sea, no estoy criticando para nada el MACBA, pero era para saber eso, como si hay más pues personas. Veure, mans alçades, qui treballa amb art contemporani? Jo una pregunta. TikTok és arte contemporani? A ver, tengo bastante dudas sobre TikTok porque, y sobre en general las redes sociales, porque creo que son un problema en el sentido de que nos permiten mucha visibilidad, y nosotras de Sala de Arjova somos las primeras a utilizar Instagram, pero sería interesante que desde Cultura se pudiesen generar aplicaciones más, digamos, no sé si autogestionadas, pero que no dependan. Es decir, nosotras en Instagram publicamos lo que hacemos en Sala de Arjova y estamos trabajando gratis para una plataforma. O sea, no nos paga. Usando dinero. Vamos a avanzar, que sí. Sí, no. Sí, sí. Perdón, soy la Rottermeier, me toca soy hacer este papel. Vale. Sí, hoy pues, sí, Rafa. Hoy sí. ¿Podéis levantar la mano, por favor? Al contemporáneo. Uno. Bueno. Porque está llenísimo, ¿eh? Aquí. Uno, bueno. Dos, tres, cuatro, bueno. Cinco, seis, siete, ocho. Luego ya nos contarás qué haces ocho. Con esta información. Ah, mira. 9, 10. Súper. Está mal. Gracias. Pues nada, en el café os trobeu y feu un café juntas. Che, ¿tú vols fer un comentari? Crec que està on. No. Bueno, la meva pregunta és per l'Albert, ¿eh? Sí. Que jo he vist reportatges. I quin seria el model? A dintre d'Europa hi ha models de polítiques d'habitatge. Quin seria el model, diguem, que tu deus conèixer? A veure, del que s'ha parlat sempre és... O sigui, si veiem el mapa d'Europa que publica cada cert temps FEANSA, que és la Federació d'Entitats que atenen a persones sense llar, veiem el mapa i a tot arreu tots els països surten pintats vermells, no? Perquè a tot arreu tenim un increment del nombre de persones sense llar, excepte a Finlàndia, no? El que passa és que explicar això de Finlàndia sempre porta més temps del que sembla, perquè res és tan fàcil i tan senzill. És a dir, quan diuen és que Finlàndia ha aconseguit que pràcticament ningú dormi al carrer, en general la primera resposta és, clar, perquè Finlàndia fa molt fred, i dius, clar, hi ha Suècia, hi ha Noruega, hi ha Nova York, hi ha 80.000 persones sense llar, hi ha Chicago, vull dir, que fa molt fred a molts llocs. Llavors, no és l'explicació. L'altra explicació que s'acostuma a donar és Finlàndia fa housing first, no? I igual heu sentit a parlar del tema, que bàsicament, per ser molt ràpid, housing first significa
en lloc de pensar en les persones que surten del carrer, veure on les ubiquem, que entrin en un centre residencial, que vagin passant d'un a l'altre finalment, puguin accedir a l'habitatge. No, tenim uns habitatges que són individuals, la persona que està al carrer passa directament a l'habitatge i un cop a l'habitatge rep un suport social, per descomptat. I aquest suport social, la teoria diu, aquest suport social es van retirant a mesura que la persona ja no el necessita i allò és casa seva. Val? Aquest seria el model. Què passa? Que quan expliquen això de Finlàndia i diuen, bueno, doncs fem Housing First, és alerta, perquè Housing First va començar, o també en paral·lel a Finlàndia, va començar a Nova York, i a Nova York, com deia abans, hi ha 80.000 persones, 80.000 persones sense llar i 20.000 dormint al carrer. Llavors, que igual no és només això. A Nova York hi ha programes Housing First brutals, molt grans, però no acaben amb el problema. Perquè el Housing First podríem dir que és, si manllevem els conceptes mèdics que no m'acostuma a agradar, però que en aquest cas ens encaixa bastant bé, nosaltres el que fem quan generem dispositius per persones sense llar és reaccionar a un problema. Llavors, el que necessitaríem perquè aquesta reacció pogués ser més petitona és tenir molt bona prevenció primària i bona prevenció primària, secundària i terciària. Housing First és prevenció terciària, és que la gent no recaigui. És surt del carrer per no tornar-hi mai més. I està molt bé. Però què passa amb la resta de gent que va caient i que es va quedant sense res, no? Per tant, si anem a veure què ha fet Finlàndia, Finlàndia és veritat, ha creat un parc brutal d'habitatge social del qual una part important està adreçada a fer Housing First. Però una altra part està adreçada, per exemple, a que cap jove que en la seva emancipació, en la seva transició a la vida adulta, si no té la xarxa necessària i tal, es quedi al carrer. Cap ni un. Perquè si tu no tens ingressos, no tens xarxa familiar i tal, tens un pis que et garanteix una fundació enorme, pública o privada, que proveeix tots aquests habitatges i que té el 30% del parc d'habitatges de tot el país. Per tant, hi ha una prevenció brutal de col·lectius especialment vulnerables o especialment fràgils. Hi ha prevenció i després hi ha una prevenció en forma d'ajudes perquè ningú perdi l'habitatge. És a dir, qualsevol persona que formi part d'algun col·lectiu especialment vulnerable té dret a unes ajudes per poder complementar els seus ingressos per poder pagar el lloguer. Un lloguer, dit sigui, a més, que és bastant més baix que el lloguer d'aquí amb uns salaris bastant més elevats. Per tant, hi ha una prevenció primària, és a dir, hi ha unes causes estructurals que estan més ben resoltes que aquí. És a dir, la relació entre ingressos i el mercat de l'habitatge és molt més favorable. Hi ha una prevenció secundària focalitzada en col·lectius especialment vulnerables i després, qui ja està al carrer, entra en programes Housing First i no hi torna mai més. Per tant, és molt més complex. Llavors, la pregunta seria, i com s'ha aconseguit això? Doncs fa 30 anys van començar a treballar-hi amb una estratègia nacional i van dir, mireu, els partits polítics us podeu discutir el que vulgueu, menys d'això, perquè això ho farem d'aquesta manera. I prenem la decisió avui, i és un full de ruta que no tornarem a deixar anar mai més. I possiblement té relació amb alguns amb esdeveniments bastant tràgics. No? La gent a Finlàndia, per sobreviure a l'hivern, òbviament us podeu imaginar que no dormia tirada al ras, o que quan algú dormia tirat al ras, doncs... Però als parcs, als boscos que hi ha al voltant de les ciutats, la gent feia cabanes i feia foc per escalfar-se. Doncs a partir d'unes quantes tragèdies, doncs es van posar d'acord. No? I hi ha una inversió estatal en aquesta generació de parc públic i participen totes les ciutats grans, tenint en compte que Helsinki és com l'Hospitalet del Llobregat, diguem que és una dimensió més gestionable que la d'aquí, però hi ha molts aprenentatges a fer. Eh? No estic dient, no, és que clar, Finlàndia, estic dient que necessitem consens, necessitem que els polítics no reprodueixin ni el discurs del rebuig ni el discurs de la compassió, cap dels dos. No anem enlloc, parlem de polítiques públiques, parlem d'efectivitat, parlem d'avaluació de programes, veiem què funciona, què no funciona i decidim on posem els recursos. Li pots passar el micro a la... Gràcies, Teresa. Gràcies, Albert. Sí? Soc Teresa del Museu Nacional i jo crec que en el rerefons de tot el que hem estat sentint fins ara, hi ha alguna cosa que em remou i és que tinc la sensació que a vegades la cultura arribem a l'últim extrem, no? És allò, és l'últim escalafón, al final de tot, i acostuma a passar que és per fer bonic o per
no, justificar allò que tantes vegades es diu, la cultura ha de ser social i si no és social no és cultura, els museus hem de ser socials i si no som socials no som museus o no estem complint la nostra funció. I del que tu deies, entenc que el que hi ha al darrere de tot això és un treball de col·laboració entre tots els àmbits i aquí ha sortit salut, cultura, habitatge, també, no? Social, entitats. I per tant, jo crec que és des d'aquí, i entenc perfectament que la capacitat d'incidència és superior si tot això s'eleva als organismes, Parlament, etc. Però des de la base, des de les pròpies ciutats, des de les organitzacions petites, si s'organitzen, si estem a les taules, no, de treball comunitari, si som a tot arreu, segurament entre totes aconseguirem posar, no, solucions a coses que són tan absolutament impensables com la realitat que avui ens ocupa. Per tant, jo és que veig claríssim que o és aquest treball, no, entre totes, i no sé quin és l'entorn, o puc començar a imaginar quins poden ser els entorns on entre totes ens posem i ens arremanguem, o si no, continuarem, i parlo des de l'àmbit de la cultura, sent el llaç que es posa en algun dels projectes o en les accions que estem fent. I no volem ser això. No volem ser només això. Gràcies. És que no... Aquesta sensació és compartida amb molts altres actors. Perquè et podrien explicar o podrien haver fet aquest relat molt similar persones d'entitats socials, no? Quan s'apropen a les entitats socials, des de partits polítics fins a grans empreses, a dir, com col·laborem amb vosaltres? I l'entitat social el que et contesta és, mira, la manera de col·laborar seria que deixéssiu de fotre gent al carrer. I crec que és una sensació bastant compartida, de que quan posem pedaços, el que podem fer és acabar blanquejant, acabar posant-li el llacet al discurs de la compassió. Per això qualsevol actuació, qualsevol acció que es faci, que vulgui ser inclusiva, també ha d'impactar sobre les causes de l'exclusió. No és només nosaltres tenim les portes obertes per tothom. I per què no, per què no les hauríem de tenir? O sigui, les tenim obertes a tothom perquè hi ha persones que no arriben aquí de cap altra manera perquè estan excloses de mil històries i probablement també han estat excloses d'aquest equipament, d'aquest bé cultural, i volem que això deixi de ser així. Però no ens quedem aquí, no? D'alguna manera el paper de la cultura passa per... O sigui, és que s'assembla molt al tema de la intervenció social. Estem garantint drets. És a dir, amb la gent que es dedica a la intervenció social, moltes vegades hi ha la desesperació aquella de no aconsegueixo resultats, no? Els serveis socials diuen, és que clar, cada cop està tot pitjor i nosaltres només fem que treballar més i a més tothom pensa que ho fem fatal, no? I dius, no, però és que vosaltres el que esteu fent no és solucionar el problema de l'habitatge ni solucionar el problema el problema dels ingressos del mercat laboral. Vosaltres el que esteu és intentant garantir drets de persones que tenen els seus drets vulnerats. És a dir, amb el dret de l'habitatge vulnerat cauen moltes altres coses. Doncs com a mínim, si no tinc un pis, si no tenim habitatges, com a mínim estem garantint drets. I garantir drets pot passar per acompanyar les persones amb el procés d'empadronament. Un drama, ara no l'obriré. Aconseguir la targeta sanitària. Que t'atenguin en un CAP. En el cas de les famílies sense domicili, que les criatures estiguin escolaritzades. Garantir la seguretat d'aquestes criatures. O sigui, tot això és garantir drets. I un dels drets a garantir és l'accés a la cultura. Però si garantim els drets i ens quedem aquí, ens estem callant. O sigui, estem generant una certa complicitat. Llavors és dir, bueno, estem garantint drets a aquestes persones que no els tenen garantits per una sèrie de raons i que cadascú a la seva taula ho assumeixi. Que cadascú a la seva taula sàpiga el que ha de fer amb això, no? Llavors jo mentre parlaves m'apuntava que el paper de la cultura passa per discurs, alternatives i vides. Discurs. Generem un discurs diferent sobre la pobresa, l'exclusió social, les vulnerabilitats. No sé,
crec que en els últims temps, per exemple, hi ha una reflexió que arriba sovint a, si utilitzem tants eufemismes, no? I cada vegada que veig els mitjans de comunicació, tal política per a les persones vulnerables, no? Vulnerables són tots i totes. Aquestes persones que són pobres. I molts dels nostres veïns i veïnes també. I molts de nosaltres en algun moment de la nostra vida també. Per tant, parlem de pobresa, parlem d'empobriment. De pobresa com a fenomen, no com a una situació, com un adjectiu de la persona. Doncs pensem en el discurs, parlem del discurs del problema de l'habitatge, no del problema, no de les persones sense llar. Hi ha un estudi molt interessant sobre la presència de les persones sense llar als mitjans de comunicació i al món mediàtic espanyol durant una franja de 10 anys, que parla dels discursos sobre les persones sense llar, i un dels que critica també durament i diu és que està molt present en el món de l'art és el discurs del realisme estetitzant, no? Quan el producte artístic es centra en fer bonic allò que està mirant i ja. És que és preciosa aquesta foto d'una persona dormint i amb la posta de sol de fons i tal, i el contrast de... I és un dels discursos present en el món de l'art quan es parla de persones sense llar. És, bueno, això és una imatge. Pues, igual que puc fer això, puc fotografiar, no sé, una cotorra d'aquestes verdes que ronda per Barcelona. Vull dir, no hi ha cap mena d'implicació. O igual l'artista tenia una implicació emocional, però perdoneu, jo no la veig. Llavors, generem discurs. Siguem capaços de donar-li la volta. Hi ha una producció cultural interessant amb discurs i que et fa pensar. Alternatives. Generem alternatives, generem maneres de funcionar que siguin inclusives. No sé, plantegem-nos... Jo crec que en aquesta ciutat hi ha recorregut sobre aquest tema de tarificació social, de tot allò que tingui un preu públic, no? No és just que una persona que no sé, no dic un turista, centrem-nos en la gent de Barcelona, que si no entrarem en una altra discussió, no? Però que una persona que ingressa 3.000 euros al mes pagui el mateix que una persona que té una renda garantida de ciutadania. Si volem ser inclusius, si volem tenir equipaments inclusius, hem de plantejar-nos això i com ho verifiquem i com ho treballem. I és molt complicat, però amb els mitjans tecnològics que tenim igual trobarem una solució. Pensem-hi, fem grups de treball per avançar en alternatives que no solucionen res, però que ens serveixen per explicar quin és el problema un cop més. Les alternatives són pilots, són exemples, és allò que ens pot servir per guiar-nos com a full de ruta per canviar coses. I finalment, no despreciem l'impacte que té això sobre vides, no? No blanquegem, però alhora és que hi ha coses que les hem de fer. O sigui, hi ha coses que persones que en una altra situació o que en un altre moment de la seva vida no s'haguessin imaginat mai entrar al Liceu ho puguin fer, doncs té un impacte sobre les vides de les persones, l'autopercepció, les ganes de dir, hòstia, tinc una entrada per demà passat. L'impacte sobre les vides, que és el mateix que parlem amb les entitats socials, és que no s'acaba mai el problema. Hòstia, no s'acaba mai, no. Quantes persones han passat per aquí i se n'han sortit? I de vegades, doncs, depèn amb qui et trobis, et dirà, doncs clar que sí, moltes, i depèn qui et trobis et dirà, ja, però i tantes que tornen a estar al carrer? I dius, ja, bueno... Uf. Llavors quedem-nos amb l'impacte sobre vides particulars i persones amb noms, cognoms, amb cara, que es beneficien de que ens arremanguem i ens posem a treballar, no? Per tant, el que deia, no? Discurs, alternatives, construcció d'alternatives, impacte sobre les vides de les persones. Doncs moltes i moltes gràcies. Teniu... És que és curteta perquè anem una mica... A veure, no anem gaire allà. Que raro, eh? Ah, no, espera. Sí. Més o menys, podem fer una última pregunta. Però ja després és el cafè. Tot gira molt entorn de qüestions més pal·liatives o curiatives, no? Si posem un pedaç o anem a l'arrel del problema. I clar, hi ha dues coses que m'agradaria haver sentit, que és especulació immobiliària mundial i lleis d'estrangeria. O sigui, hi ha dues causes globals enormes que són les principals motors i fàbriques de desnonar famílies, de fer pobresa, i sabem qui són, tenen noms i cognoms, són bancs amb logos com els que hi ha aquí, que són tan grans que inclús poden fer part de la solució i del problema a la vegada, no? Res, simplement apunta això. Bueno, posen diners per temes de tant en tant, no? Per altra banda, bueno, fins això, assenyalar, no? Que hi ha molts bancs, no? Que et fan una compte amb tants interessos al tal, i inclús sense saber-ho estàs participant a gent que especula per tot el món i que sabem com funciona. Vull dir que també des de la cultura i tal també s'ha d'anar a l'arrel del problema, i no és una cosa abstracta la pobresa, no? Vull dir, és una qüestió capitalisme global i, en fi,
per una banda, i les lleis d'estrangeria, que ja ni es plantegen que es puguin deixar de... que puguin ser d'una altra manera, no? És com, hem de salvar gent al mar, ja, però és que Europa és com és, una fortalesa tancada, no? En fi, res, volia apuntar aquestes dues idees. I m'agrada molt el que has dit. Gràcies. Albert, doncs ens quedem amb el discurs, alternatives i vides. Penso que això ens haurem de tatuar i tenim molt a treballar. I després a la segona, perdoneu, a la segona part doncs ja continuarem aprofundint en això. Agrair-te moltíssim. Fem un aplaudiment a l'Albert. A vosaltres. Gràcies.